Nosaltres som el Club Tenis Osgor, que és un club de fet fundat l'any 1970, i és un club de, que recull tant des de Granollers fins a la Garriga en quant a socis, i llavors tenim una escola de tenis amb uns 140 nanos a l'escola, més uns 45 adults també a l'escola de tenis. Un entrenament habitual se podria descomponer en diverses fases, ¿no? Una primera fase de calentamiento, una segunda fase de coordinación óculo manual y una tercera fase un poquito más específica respecto a la técnica. Y luego, pues para acabar el entreno, pues siempre incluyes algún juego para que se vayan bastante más distendidos que de lo que es la dinámica, que es más intensa del entrenamiento. Lo que ensenyem és, a part de que aprenguin a jugar a tenis i a disfrutar del tenis, però també ensenyem valors, com pot ser el compartir, l'amistat, tots uns valors que no tan sols és aprendre a jugar a tenis i tot això, sinó també hi ha darrere uns valors que també els nanos han d'aprendre. Que se lo pasen bien, que se lo pasen muy bien y que lo recuerden siempre como una actividad muy positiva, que tengan ganas de venir, que recuerden a su entrenador como algo positivo y divertido, y eso yo creo que es una característica imprescindible y crítica en estas edades. Característiques a partir de 5 o 6 anys és quan un nen pot començar a practicar el tenis. Primer comencen com a joc i després ja van arribant a agafar ja tècnica, nivell i a començar a jugar a partits i tot això. Jo tinc 7 anys i fa 3 anys. Tinc 6 anys i porto jugant aquí a tenis 3 anys. Tinc 8 anys i fa 5 anys que jugo a tenis. Jo tinc 7 anys i jugo des de 4 anys. Tinc 7 anys i fa 3 anys que començava a jugar a tenis. Tinc 7 anys i des de 5 anys estic jugant a tenis. Practicar un deporte al aire libre ya de por sí es una ventaja en la sociedad que vivimos hoy, que es muy sedentaria, que es evidente. Luego tiene el componente individual que les obliga pues, a superarse individualmente. Es un factor también muy, muy importante del tenis. El compañerismo, porque entre ellos pues se ayudan mucho durante el entreno, pues se van corrigiendo, se fijan en los defectos de uno, de otro, y de hoy, mira, haz esto así, haz esto, y es un aspecto también muy importante. Primer comencem amb el cuadradrive i revessos per calentar. La tècnica i no tirar la fora i també els peus i flexionar. El saque, perquè tens que entrar al saque i tens que practicar, perquè si no practiques el saque et sortirà malament i no podràs guanyar cap punt. Perquè si no, perquè si la tiraríem forta, s'aniria out. I si la tirem amb tècnica, doncs l'entrem. És un esport i ens agrada molt. A mi li igual. Ens agrada jugar a tenis perquè fem partits, anem a jugar a llocs que no hem anat mai i també juguem aquí al club, ens entrenen els entrenadors i tothom. Si entres en una escola que t'ensenyen a fer els cops, tothom pot disfrutar del tenis i passar-s'ho molt bé. Vull dir, no és necessari tenir una característica especial. Pot ser molt alt o molt baixet, però que agafes una mica a nivell, hi ha qui ho fa per disfrutar i hi ha qui llavors ho fa per seguir més endavant i competir.